Ahir dilluns, diada de Roca Prevera, va acabar el primer aplec postpandèmic i també el primer fet després de la consulta que va refermar Roca Prevera com a festiu local a Torelló. El balanç que en fan des de l'organització és més que positiu. Aquest any ha estat fantàstic perquè la pandèmia ja està passada, superada, però a més és perquè s'ha pogut fer un treball des d'un principi, amb mesos d'antelació molt bé, i estem molt contents. El temps també ha acompanyat i s'han recuperat les activitats habituals de l'aplec, com la cercavila i el ball de gegants, la concorreguda missa que es va fer diumenge al matí, concerts, la pujada al santuari amb el carrilet o els sortejos a la tòmbola. Una altra de les novetats ha sigut la primera exposició que fa com a pintor d'aquarela el periodista torellonenc Salvador Sala. És tot un honor i una emoció per un torellonenc aquí a Roca Barbera que hagi fet la primera exposició. En tinc previstes d'altres a Barcelona, que ja fa temps que em van al darrere, i bé, ha sigut molt especial poder-la fer aquest any aquí a Torelló, amb aquesta segona festa major, que pràcticament que és Roca Prevera, i que representa una mica el retorn a la normalitat després de les vacances. Bé, ha sigut per mi molt, molt emocionant. Sala explica que de més jove fins i tot va dubtar entre estudiar Belles Arts o Periodisme. Quan vaig començar a la universitat no sabia si fer Periodisme o Belles Arts. Finalment em vaig decantar pel Periodisme i d'alguna forma he vist que les Belles Arts també les he pogut continuar. Bé, aquesta passió surt de molt petit. Des de petit he anat amb un bloc a la butxaca, sobretot des que vaig veure una exposició d'en Turner, el gran aquarel·lista britànic, una mica el pare dels aquarel·listes actuals, i a partir d'allà em va emocionar molt la capacitat que té l'aquarela, és com una fotografia, la capacitat que tens de captar molt ràpidament la llum d'una escena i d'un lloc. Qui no va ser a l'aplec de Roca Prevera va ser l'escolanet de tamany real que hi havia a l'entrada del santuari i que recollia les almoines. La figura va desaparèixer el juliol i es va trobar al cap d'uns dies força malmesa. Ara la comissió ha encetat una campanya amb l'objectiu de recollir diners per restaurar-lo i durant l'aplec venir animants de nevera a 3 euros. I amb aquesta venda que els que ho han muntat, organitzat, se'n va, que ja estan portant de 900 a 1.000. Per tant, ens dona peu a poder pagar les despeses que ens ha portat a arreglar l'escolanet, no? Que és molt sentit per tothom. En cap moment hem pensat comprar-ne un de nou, sinó que tothom el que vol és que restaurem el que ja tenim. L'any que ve, doncs, segurament que hi haurà festa ja de nou amb Escolanet. I d'aquí a 2 anys a més, l'aplec de Roca Prevera celebrarà el centenari.